La meva afició de guardar totes les figures ja em ve de part de la meva mare i de les meves ties. Sempre vaig estar envoltat d'imatges religioses, de pagesos, de gent d'altres països. Des del primer moment, la intenció d'aquesta exposició ha estat posar en valor la figura d'Ignasi Buixó i creiem que gràcies a aquest espai, gràcies a poder-lo exposar en un lloc tan emblemàtic d'Olot, entre tots hem pogut aconseguir que sigui més conegut i a poc donar-li el valor que realment es mereix. I és que l'escultura de l'Ignasi Buixó és una escultura més popular, més d'estar per totes les cases i encara avui la trobem per les cases olotines. És una escultura decorativa i utilitària que retrata la gent del seu moment.